vinga. Adéu. Doncs res, aquí estem, tu. Encara es veu la lluna. Això s'aprecia. Anem cap al sector? Sí, cap al sector. Espera. Doncs res, són les... Mira l'hora que és. Les 8:27 i anem a fer la performance, que és una via que queda aquí. M'estic equivocant. Bueno, no sé, no us ho puc ensenyar ara, ja ho veureu. I molt guapa. I teníem previst començar a escalar a les 8, són les 8:30, o sigui que ja ho veig bastant bé. I a partir d'ara deixo de gravar el mòbil, deixo de parlar i ens posem a escalar. Tranquils que ho veureu, que portem una GoPro. Vols dir alguna cosa, Pau? Hipnotitza aquesta vorera. És una passada. L'equip d'avui tenim una reunió que no serveix de res més que per practicar l'assegurament des de dalt d'una via llarga. Hòstia, el meu mòbil s'està tornant loco. Està humit i fa zooms. Vale. I res, explica, Pol, el que fas. Doncs aquí tenim els 3 punts d'anclatge i aquí hem de fer una... Espera, que s'està tornant loco. Per on anaves? Tenim els 3 punts d'anclatge i aquí el que hem de fer és posar el reverso. Però aquests 3 punts d'anclatge estan una mica raros, no? Per què? Has fet de fer la volta, la segona? Sí. Vale. Clar, és que com que és doble, quadruple, fa la olla. Vale, doncs posa el reverso com? A veure, Pol. Poses el reverso mirant cap a dalt i amb la Punta, la corda... amb la corda del que puja. I aquesta, mira, dona'm punta. Jo estic pujant per aquesta corda. Vale. Ha de quedar així. No? Sí. Per sobre de la teva. O sigui, el més a prop de la reunió que puguis. No? Sí. Per I sobre de fiques la teva. Això, aquest. i ja està. I ara si l'Uri, com és una mica dolent, si es cau, Es bloqueja sol sense bloqueja sol. que tu facis res. Tanques tots els... Tots, això, vamos, per suposat. Suposat, hijo puta? I ja està. I ja Ja estaria. estaria, bricomaníaco. Fot anar. No, anem a pujar. Fins a dalt. El Pol està cagant. I li ha vingut l'apretón. Que asco, tio. Quina cara que fot. Explica'm què t'aixugaràs. Amb fulles de faig. Concretament, d'aquest faig tan bonic que tenim aquí. Embrutarem la meva merda. Mira com les agafa. Bones! Aquí estem a la primera R. I res, molt bonic, la veritat, 50 metres hem fet ara. I estem en un lloc supermaco. I ara hem de pujar cap a dalt. Som uns primos. I què ha passat amb la GoPro? No sé, tio, l'he carregat tota la nit i em diu ara que no hi ha bateria. No sé, tio, em diu que no hi ha bateria, o sigui que no podrem... Volíem gravar l'ascensió perquè veiéssiu com posem les xapes, la corda, saps, com que escalem, però se ve que no. Se ve que es queda per nosaltres i vosaltres veieu això. Vinga. Bueno, vinga. So this
part del Pol, aquí, i molt guapa la veritat, molt satisfets, ha sigut 50 metres, ara estem a 100 metres, més o menys. Estem a 100 metres i hem fet 2 llargs, molt guapos, uns quintos molt bonics i ara res, ens queden 50 metres més un llarg i després 40 fins a dalt, que són uns 200 metres i és impressionant. Molt bonic estar aquí avui. Doncs res, estem aquí a la cima de l'última reunió i molt guai, la veritat, 200 metracos de puta mare i res. Hauria molat que la GoPro hagués funcionat per ensenyar-ho bé, però bueno, molt a viure. Si voleu venir, hem vingut des de la Pobla, el Pallars Jussà, i de la carretera direcció Tremp, el primer túnel, a Parc Casellà, hi ha un corriolet que el segueixes i és fàcil, et porta fins al sector. I això es diu Performance, està en el sector, no sé què, del Passol. Passó. Parets del Passó. I molt bonic tot. I res, espero us hagi molat el muntatge del vídeo i ens veiem un altre dia. Adéu!